i que a més ha facilitat la creació d'aquests espais que ens han permès concertar, com dèiem fa un moment, d'una manera constructiva, cadascú des de la seva visió, però amb una corresponsabilitat i amb una voluntat de ser constructius. I permeteu-me que dedicaré aquests minuts per fer una valoració des de la nostra organització, des de PIMEC, d'una mica les dades que s'han presentat en la memòria de 2023 a Barcelona, un any en el que, si bé ha continuat marcat pels efectes d'esdeveniments del nostre entorn, els conflictes bèl·lics, s'han comentat la inflació, etcètera, amb efectes sobre la competitivitat per operar a nivell global i també sobre la productivitat de les nostres empreses i de les pimes, que com sabeu representen el 99,8% del teixit empresarial que tenim a la ciutat. Malgrat això, les pimes han continuat demostrant la seva capacitat de resiliència i així ho veiem en algunes de les dades que s'han presentat avui, que mostren uns signes evidents de recuperació després d'aquesta aturada marcada per la situació de la pandèmia. I en aquest context de recuperació econòmica, destacar el paper de l'activitat turística a Barcelona, que continua sent un dels motors clau de l'economia local i que, a més, té aquesta capacitat de generar ocupació no només en el propi sector, sinó també en d'altres sectors, com serveis, transports, i tants d'altres, i també assenyalar que, de fet, Barcelona s'ha consolidat com una destinació turística que transcendeix aquesta estacionalitat clàssica de l'estiu, de Setmana Santa. Som una ciutat capaç d'atraure visitants al llarg de l'any per tota la cultura gastronòmica, patrimonial, cultural i també pels esdeveniments internacionals com ara la Mobile, que el 2023 va tancar amb més de 88.000 visitants. Per tant, continua sent aquest turisme un sector tractor de la ciutat i un altre pilar fonamental que també s'ha comentat de la nostra economia local és, com no, el comerç. El comerç de Barcelona, aquest comerç que té aquesta capacitat també de cohesió, que és identitat de la nostra ciutat i que, a més, està conformat majoritàriament per micros, petites i mitjanes empreses, especialment aquelles més micro i petites. I en aquest sentit, sí que des de PIMEC considerem imprescindibles continuar treballant en tot allò que permeti continuar impulsant aquesta promoció del comerç de proximitat, també en qüestions que tenen a veure amb aquestes càrregues administratives, per tant, també millorar i agilitzar les càrregues administratives, afavorir també la professionalització i prestigi dels oficis vinculats a aquest sector, perquè també és una de les dificultats amb les que sovint ens trobem a l'hora de donar continuïtat a l'activitat comercial, i també el suport a la digitalització. I dins d'aquestes dades positives també tenim reptes, alguns dels quals s'han comentat, i oportunitats. Jo des de PIMEC en situaré només alguns perquè la resta els teniu també, els trobareu a la valoració que fem a la memòria. El primer té a veure amb aquesta transformació digital, que no és només a Barcelona, però en la qual tampoc les pimes en són una excepció. Aquí veiem com el sector tecnològic pròpiament ha mostrat un dinamisme i fortalesa molt notables, molt destacats i, a més, necessaris per a aquesta digitalització que necessitem a la ciutat. Una digitalització en la que les pimes els darrers anys ja han anat entrant, podríem dir en aquesta digitalització de primera generació, i trobem que hi ha més del 50% de les pimes ja treballen en comerç digital, és a dir, ja gestionen comandes online. Tot i així, continua sent un repte molt gran el que diríem aquesta transformació digital de segona generació, és a dir, aquella que ve impulsada per la intel·ligència artificial, que ja grans companyies ja estan impulsant, i aquí el que hem de vetllar és perquè les pimes no quedin enrere, perquè no quedi aquesta bretxa digital també en funció de la dimensió empresarial, i per tant també requerirà un acompanyament amb recursos per tal de
facilitar que les empreses, independentment de la seva dimensió, puguin aprofitar els avantatges d'aquesta digitalització. Una transformació digital que també conflueix amb aquesta transformació, aquesta transició verda, que també s'ha comentat, els reptes de la sostenibilitat, però també a nivell social, els reptes demogràfics, s'ha comentat fa un moment també tot el que té a veure també amb la immigració, també reptes socials des del punt de vista de l'habitatge, i acaben configurant una ciutat diferent i un mercat de treball també probablement molt diferent del que coneixíem fins ara. Un mercat de treball que canvia a nivell de composició, d'organització, de dinàmica també, com sabeu. I, de fet, el 2023 les dues ocupacions més demandades per les empreses, pel teixit empresarial, ja eren ocupacions pròpiament del sector digital. Per tant, les dues ocupacions més demandades ja han estat del sector digital. Però també una altra dada interessant és que una de cada 4 ocupacions que demanden competències digitals avançades ja es donen fora del sector digital. Per tant, comencem a veure com la transformació digital, la digitalització està penetrant en la resta d'ocupacions i, per tant, aquí també situar aquest repte que té a veure amb l'ocupació de les persones. Una ocupació que, com s'ha comentat, ha augmentat el 2023, també a Barcelona, amb la creació de més de 1,2 milions de llocs de treball, però des de Pimec encara veiem el got, podríem dir mig buit, pel que fa especialment a l'atur, a la situació de desocupació, que si bé és una de les més baixes de la història de la ciutat, la que hem tingut durant el 2023, continua convivint amb dificultats manifestes per part del teixit empresarial, per part de les empreses, en la cobertura de determinades ocupacions. I també altres reptes que no m'agradaria, ara que toquem el tema de l'ocupació, deixar de banda. Un és la dada que vam conèixer precisament en un estudi que també vam treballar conjuntament amb la Fundació Barcelona FP, que és que prop de l'11% dels joves entre 16 i 24 anys de Barcelona es troben en situació d'atur i sense una formació mínima, és a dir, sense estudis postobligatoris i, per tant, en una situació que dificulta moltíssim l'aterratge d'aquest jovent al mercat de treball, i també el desavantatge amb què compten aquelles persones majors de 50 anys que conformen el col·lectiu d'edat més important en situació d'atur. Per tant, qüestions que s'han de tenir en compte a l'hora de promoure determinades mesures, com comentaré a continuació, però també voldria apuntar des del punt de vista empresarial les dificultats que hi ha a nivell de relleu generacional, especialment a les micro i petites empreses, que han experimentat un creixement molt notable en el nombre de persones treballadores majors de 50 anys en la darrera dècada. Per tant, aquí hi haurà un repte també important en el relleu, però també en la successió empresarial. El 26% de les persones autònomes, comerciants i empresaris de Barcelona estan en la franja de 55 a 64 anys. Per tant, és previsible que properament, o que ja fins i tot estiguin començant a plantejar la successió empresarial, i per tant és un altre també dels reptes que des de Barcelona, des de la governança, hem d'entomar per veure com donem continuïtat a aquests negocis i vetllem també pel manteniment dels llocs de treball que s'hi generen. I ja una mica per últim, a partir de tots aquests reptes, aquestes qüestions que hem pogut analitzar en aquesta memòria del 23, jo assenyalaria que la importància de consolidar aquest creixement, aquestes dades de recuperació que hem conegut, i com una de les mesures
importantíssimes i claus són les polítiques actives d'ocupació, que s'han de centrar en aquests col·lectius amb major dificultat i fer-ho de manera mixta amb el teixit empresarial per tal d'orientar aquestes persones i la seva formació cap a aquelles posicions que són més demandades i que fins i tot, parlàvem fa un moment del tema digital, en els que no tenim ni tan sols perfils amb aquestes qualificacions, i hem d'anar preparant tant a les persones que ja estan treballant com aquelles que malauradament es troben en situació de desocupació per tal de comptar amb el capital humà que necessitem a la ciutat de Barcelona, així com mesures també de suport i acompanyament a les empreses, concretament a les pimes, per millorar la seva productivitat. No entraré ara, perquè ho ha comentat fa una estona també el degà, seguir fomentant la col·laboració público-privada i entomar també ja des del CESP i nosaltres PIMEC com a organització que en forma part el repte de continuar construint a partir i amb el diàleg social aquelles mesures que permetin precisament això, consolidar aquest any de recuperació que hem tingut el 2023 amb aquests reptes significatius que encara perduren i per tant ser capaços de mantenir aquesta fortalesa que tenim com a ciutat i ser fins i tot més competitius, afrontar tots els reptes que tenim per davant. Moltes gràcies.